El projecte NILAC és el guanyador del Premi Talent Cambra 2021 en la categoria Arts Escèniques. El va entregar el secretari de Difusió de la Generalitat de Catalunya, Jofre Llombart, al seu promotor, Oriol Escorsell. NILAC és un projecte cultural que apropa les arts escèniques contemporànies a aquelles comarques catalanes que no tenen cap teatre. Són l'Alt Urgell, l'Alta Ribagorça, la Cerdanya, la Conca de Barberà, el Lluçanès, el Moianès, el Montsià, el Pallars Sobirà, el Priorat, la Terra Alta i la Vall d'Aran. Creiem que hi ha molts espectacles que necessiten d'espais com per poder ser representats. Sí que es fa una creació, sí, però és una creació que es fa en un objectiu que és molt concret, que és fer una creació conjunta entre artistes del món de les arts escèniques i una entitat local. Per això es busca més com un treball per establir un diàleg i per fer una peça que neixi allà i que mori allà, no que continuï amb representacions, no que continuï amb aquesta voluntat com de poder trobar com més actuacions. I això ho fan a través de la realització d'un teatre itinerant en format de carpa de circ, amb una programació basada en l'escena contemporània. NILAC es troba dins del Pla d'Impuls del Circ de la Generalitat de Catalunya i, a més del Premi Talent Cambra, també va rebre el Premi Lluís Carulla 2020.